Bona vesprada o bona nit. Comencem de manera ràpida i en un petit retard la inauguració de l'exposició Temps de guerra 1936-1939 de Tomàs Ferrandis. Ens acompanyen en aquesta presentació, a banda del públic, al qual us hem d'agrair que hàgiu vingut, Àngel Beneyto, que com a historiador és autor d'un dels textos que sobre aquesta exposició es va publicar en el catàleg i per tant podrà ampliar un poc la informació que tenim sobre l'artista sobre el qual tenim avui l'exposició. És per a nosaltres, com no pot ser d'una altra manera, poder inaugurar avui aquesta exposició de la mà o amb el colofó que tenim a continuació, tot un luxe que és en definitiva el recital poètic que Núria Feliu, així present, ens farà després amb el quartet Mare Nostrum d'acompanyament de la nostra universitat. En aquest cas, l'exposició recull el llegat artístic de l'escultor, pintor i il·lustrador Tomàs Ferrandis, gràcies al treball dut a terme pel galerista José de la Mano, també present avui, i que volem agrair tot el treball que ella ha dut endavant. Ferrandis va treballar entre 1936 i 1939, com a molts altres artistes de l'època, al servei de la causa republicana, tant des de la seva Alcoi natal com des d'Alacant, una ciutat que, al costat de València, era la rereguarda del front madrileny i un actiu centre cultural en temps de guerra. El seu compromís amb la contesa es va veure recolzat per la selecció de dues de les seues obres per al mític pavelló de la República en l'Exposició Internacional de París l'any 1937. Allí van estar exposades al costat del Guernica de Pablo Picasso i altres obres de Joan Miró, Alberto Sánchez, Alexandre Calder o Julio González. El MUA, el nostre museu, recupera ara en aquesta mostra una de les dues obres que van estar exposades a París, el retrat de Rafael Mengual i els més rellevants esbossos de la segona Clam de Guerra. Temps de guerra mostra com la Guerra Civil deixa una clara empenta en l'obra de Ferrandis, en la qual destaca el seu discurs bèl·lic, carregat de ràfegues líriques combinades amb l'estudi i la representació de la figura femenina en l'actitud de lluita. Ferrandis utilitza una gran varietat de recursos artístics, un ampli ventall de tècniques que parteix des del dibuix, passant per la litografia, el gravat, la pintura i l'escultura. Com altres artistes del seu temps, Tomàs Ferrandis va caure en l'oblit en finalitzar la guerra fins que un inquiet galerista, José de la Mano, va poder accedir a un estudi que recopilava una sèrie d'obres de l'artista, la qual cosa li va permetre recuperar-les. Esperem que gaudiu amb aquesta exposició. En definitiva, una exposició que de la mà de les altres dues grans exposicions que tenim al museu, tres realment, siga un bon recordatori de l'obra d'un gran artista, del qual avui tenim familiars seus, als quals també els agraïm la seva presència, com també agraïm la presència del pintor Antoni Miró, que avui ha estat, com sabeu alguns, un gran dia perquè hem constituït la Càtedra d'Art Contemporani Antoni Miró. En definitiva, una aposta més de la nostra universitat per dur endavant tantes iniciatives artístiques que tenen la pintura contemporània valenciana, i en aquest cas la de Toni Miró, i altres artistes, i que siga un punt de treball i de trobada de tots nosaltres. Ara és el moment d'Àngel Beneyto perquè ens ampliï un poc la informació que tenim sobre l'exposició. Hola, bona vesprada. 76 anys després de finalitzar la guerra és una bona oportunitat per a gaudir de la producció pictòrica i escultòrica que va fer el pintor alcoià Tomàs Ferrandis. Veritablement, Tomàs Ferrandis tenia 22 anys quan va començar la guerra. En el 1936 ell va marxar a Madrid per tal de fer un curs d'arts i oficis, però quan va acabar el curs acadèmic i va retornar al Alcoi va trobar una ciutat totalment trasbalsada pels esdeveniments. D'entrada, al Alcoi, quan s'inicia la Guerra Civil, s'aixeca la caserna militar. És a dir, els militars que hi havia en el quartel de la ciutat, un quartel d'infanteria, tanquen les portes i esperen les consignes del general Franco. Per altra banda, els partits polítics i els sindicats que havien recolzat la intervenció de les forces republicanes van decidir encoratjar els seus correligionaris per a que defensaren la república. Immediatament aquests van contestar. Immediatament van obrir 4 casernes de milicians a la ciutat, 4, van assetjar la caserna militar, dies després la van prendre, van agafar els militars i es van portar a Alacant per a que foren jutjats. La ciutat
està entrant totalment dintre de la guerra civil. Tota la indústria local alcoiana quedarà reconsiderada per a producció bèl·lica. És a dir, que si Espanya havia entrat en guerra, Alcoi, a més, havia entrat en revolució. Tota la gent intel·lectual d'Alcoi, la majoria d'ella, va recolzar la causa republicana i posarà al cap de 3 anys, durant 3 anys que durarà la contesa, tota la seva producció intel·lectual al servei de la república i de la propaganda de guerra. I Tomàs Ferrándiz. Què va fer Tomàs Ferrándiz? Ferrándiz estava encardinat en aquesta societat i durant els 3 anys de guerra es va dedicar també a realitzar una intensa activitat pictòrica i escultòrica en favor de la propaganda de guerra. Va il·lustrar, juntament altres, un llibre de poesies titulat Versos en la guerra, on va col·laborar Miguel Hernández. També va fer una quantitat d'il·lustracions en les quals es van publicar en la Gaceta de Levante i en Humanitat, diaris periòdics d'Alcoi, i un altre en El Luchador, que era d'Alacant. I, com diu el Fernando Castillo, aquests dibuixos, aquestes il·lustracions, són pequeñas ilustraciones que combinen la estética soviética con los rasgos de vanguardia. Però a més va realitzar unes quantes caricatures de polítics, en els periòdics, per exemple, Orientació Social i en el periòdic Proa al Sol. Dos periòdics que són del Partit Socialista. També va fer, a més, quantitat de dibuixos i d'esbossos, com els que tenen vostès així, que és una meravella de poder-los observar, esbossos que són a llapis o que són a tinta, molts d'ells de dones i altres de combatents, de milicians, de soldats. I, veritablement, la sorpresa màxima va ser quan se'n van adonar que Ferrándiz havia exposat 2 de les seues obres en el pavelló de la República Espanyola, en l'Exposició Internacional de París de 1937, on havia exposat Pablo Ruiz Picasso, el Guernica, i Joan Miró, el Segador. En l'any 2012, 2 anys després que morira Ferrándiz, el galerista José de la Mano trobà una part de l'obra inèdita de Ferrándiz. Eren aquests dibuixos que vostès van a veure, molts d'ells, dibuixos i escultures que havien restat oblidats i que ara ens permeten gaudir de la seva producció i de la força creativa que va generar en temps de guerra el senyor Ferrándiz. Moltes gràcies. Bé, i ara sí, és el moment en el qual declarem inaugurada l'exposició Temps de Guerra 1936-1939. Agraïm la vostra assistència i convidant-vos a la segona part de l'acte o de l'activitat cultural d'avui, en la qual la cantant i actriu Núria Feliu ens oferirà el recital Poemes Patriòtics, acompanyada pel quartet Mare Nostrum de la nostra universitat, un quartet format per membres de la nostra orquestra filharmònica i que servirà com a colofó de totes les activitats culturals del dia d'avui. Feliu interpretarà una sèrie de poemes dirigits a la defensa de la cultura i la llengua catalanes, escrits pels millors poetes catalans del nostre temps. Moltes gràcies. Començo amb un poema del Jacques Brel, que és El clar país, amb una adaptació del Joan Argenter. Amb el sol que és molt blanc sobre el mar que és molt blau, amb núvols molt blancs dalt del cel que és molt blau, i rius que inútilment volen fer dolç al mar, rius molt secs, molt hostils, amb el cor ple d'atzar. Amb pluja per atzar, amb algun cop de vent, amb el trot sobre mar del llevant inclement, el clar país, el meu. Tot de vells campanars entre cases i camps, i tendríssims palmons el diumenge de Rams. Tot de cares de sants pintades amb traç fort, que lluiten contra el temps, a cavall de la mort. I camins plens de pols per on ve indiferent, la brisa de l'oest, la llum del sol ponent. El clar país, el meu, amb pobles i ciutats que de Roma han nascut, amb homes jornalers portats pels trens del sud. Quan la parla és un clam, quan la parla és un fet, quan el poble és memòria i el dret a viure un plet, el clar país, el meu.
En Joan Sales va estar exiliat, va haver d'exiliar-se a Mèxic. Quan va tornar, perquè havia mort el que havia de morir, que prou que va durar, se li va atorgar la Creu de Sant Jordi i amb el seu Parlament va dir aquests dos aforismes que són tan simples i de tan simples i tant que costi entendre. Diu: em sento català senzillament com un albercoc se sent albercoc i no taronja. Torno. Em sento català senzillament com un albercoc se sent albercoc i no taronja. Diu, des de fa 500 anys els catalans hem estat uns imbècils. Es tracta, doncs, de deixar de ser catalans? No, sinó de deixar de ser imbècils. Joan Sales. Escriu Guillem de Fac: siau qui sou mallorquins. Gimnèsies i pitiuses, mordales d'un mateix cranc, pitiuses i gimnèsies que de les Mallorques formau, rajoles d'una fornada, punzelles d'un sol remei, gimnèsies i pitiuses, ales d'un mateix ocell. Hem passat molta sendera fins a arribar aquí on som, però la història convida, mallorquins, siau qui sou. El vell regne de Mallorques el voldrien fer bocins. Per això la història crida: siau qui sou, mallorquins. Mentre resti una petxina aferrada a un marès, pitiuses i gimnèsies no han de manar por a res. En la nostra llengua un dia dictàvem la nostra llei i la nostra llengua sempre dictarà la seva llei. Tot quan un dia ens prengueren contra pau i amistat, contra honor i per la força, ara ens ho han de tornar. No necessitem cap pares que ens duguin de la mà, no som nins de mel i sucre i ens sabem governar. El vell regne de Mallorques mai no ens el faran bocins. Per això la història crida: siau qui sou, mallorquins.
Bé, com us deia l'Ovidi, esclar, al ser de la colla de la Cancó, doncs ens vam conèixer de sempre. Estimat Ovidi, quan escrivia, tan lluny del meu esguard, tan capbussat dins meu, el coll. Aquest el dedica als intel·lectuals forasters per a veure si fan servir el cap i fan honor al seu ofici de lletra ferits, el Torbado, l'Umbral, el Jiménez i tot aquest clan. Quan hem volgut tenir més del que és nostre? I quina dèria la dels germans d'estat de conquerir les 4 coses nostres? Mediterrània uneix en català i la taronja és mimada en paraules velles i antigues i amb el dolç valencià. Cor d'oliveres i cos mullat de mar, Mallorca es canta de vida en mallorquí. Seny i senyera, muralla invencible, mare que cuida els seus fills amb l'exemple. De Catalunya parlo i en català. Quan hem volgut tenir més del que és nostre? Si forasters ara són catalans, ells han vingut, no els hem tret de sa casa. Els companys. Si t'arriba al matí penses, ja ha passat un dia. Han passat dies i anys i sempre és el mateix dia. Dia de morts i de dol, dia que mai no es voldria. Per això ningú no el vol, encara que encara sia. Temps tan llarg que hi ha qui es cansa, temps batejat amb vermells, de sang, de sol i d'esperança. Saps que tens la veritat, perquè viure així és mentida. Tens forces per esperar, perquè és més forta la vida. Arribarà el matí que el plor serà d'alegria. Només per aquest fruit jo donaria la vida. Només per aquest fruit jo donaria la vida.
Miquel Martí i Pol. Ara mateix enfilo aquesta agulla amb el fil d'un propòsit que no dic i em poso a pedaçar. Cap dels prodigis que anunciaven taumaturgs insignes no s'han complert. I els anys passen de pressa, de res a poc, i sempre em ven de cara. Quin llarg camí d'angoixa i de silencis. I som on som. Més val saber-ho i dir-ho, i assentar els peus en terra, i proclamar-nos hereus d'un temps de dubtes i renúncies, en què els sorolls ofeguen les paraules, amb molts miralls mig estrafem la vida. De res no ens val l'enyor a la complanta, ni el toc de disciplina melanconia que es posen per jersei o per corbata quan sortim al carrer. Tenim apenes el que tenim i prou. L'espai d'història concreta que ens pertoca i un minúscul territori per viure-la. Posem-nos dempeus altra vegada i que se senti la veu de tots solemnement i clara. Cridem qui som i que tothom ho escolti. I en acabat, que cadascú es vesteixi com bonament li plagui i pia fora, que tot està per fer i tot és possible. Del Vicent Andrés Estellés. Assumiràs la veu d'un poble i serà la veu del teu poble i seràs per sempre poble. I patiràs i esperaràs i aniràs sempre entre la pols. Et seguirà una polseguera. I tindràs fam i tindràs set. No podràs escriure els poemes i callaràs tota la nit mentre dormen les teues gents. I tu sols estaràs despert. I tu estaràs despert per tots. No t'han parit per a dormir, et pariren per a vetllar en la llarga nit del teu poble. Tu seràs la paraula viva i amarga. Ja no existiran les paraules, sinó l'home assumint la pena del seu poble. I és un silenci. Deixaràs de comptar les síl·labes, de fer-te el nus de la corbata. Seràs un poble, caminant entre una amarga polseguera. Vida amunt, nacions amunt, una enaltida condició. No tot serà, però, silenci.
car dirà la paraula justa, la diràs en el moment just. No diràs la teua paraula amb voluntat d'antologia, car la diràs honestament, iradament, sense pensar en ninguna posteritat que no siga la del teu poble. Potser et matin o potser se'n riguin, potser et delatin, tot això són banalitats. Allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble. I tu, greument, has escollit. Després del teu silenci estricte, camines decididament.